La plaça Margarida Xirgu, un dels nous espais del Grec 2015, s'ha omplert de música i festa per donar el tret de sortida a la 39a edició del festival. El primer espectacle del Grec ha estat Obeses 3D, una col·laboració entre aquest grup català i la banda municipal de Barcelona. Un festival que personalment sempre m'ha atret moltíssim perquè té aquest plantejament transversal de l'art i de les disciplines artístiques i per tant tant s'hi pot oferir música com dansa, com teatre, etc, etc. I com reitero, és un honor absolut, sobretot també pel fet de compartir-lo amb aquest gran format que és Obeses 3D. Qui no s'ho ha volgut perdre ha estat l'alcaldessa Ada Colau, que ha aprofitat per saludar els músics i llançar un missatge als ciutadans. Us necessitem, necessitem a tota la gent de Barcelona, necessitem a la cultura més que mai, i necessitem a la cultura no com una mercaderia, sinó com un bé comú, com un dret fonamental al que tothom ha de tenir accés al marge dels seus ingressos i, per tant, hem de treballar també perquè la cultura sigui realment accessible a tothom. Aquesta, però, és només la primera de les més de 100 produccions que ofereix el Grec, que enguany estrena 36 espectacles i presenta diferents novetats. Hi ha moltes companyies que desconegudes, hi ha molts grups musicals que no han estat mai aquí, tenim espectacles al carrer, que és una cosa que fins ara no teníem, i aquesta realment és l'edició del Grec més internacional, sobretot pel que fa al tema de coproduccions, tenim moltes coproduccions internacionals. Un cop més, la muntanya de Montjuïc, epicentre del festival, es transforma durant tot el mes de juliol en l'espai principal de cultura de la ciutat.